Estem a Caprabo, a la illa Diagonal a Barcelona, i avui celebren la segona fira de producte de proximitat i cooperatiu. La Federació de Cooperatives valorem aquesta iniciativa moltíssim. Caprabo està apostant directament pels productes d'aquests productors. Estem contribuint a que hi hagi activitat econòmica. Barcelona és el centre més important que tenim a Catalunya de consum i apropar el nostre producte, donar-lo a conèixer i que sàpiguen on trobar-lo és important pels productors, és important pels consumidors. Això és una simbiosi i en última instància beneficia la part més important, que és el consumidor, que es pot trobar productes molt ben fets amb molt carinyo, que està perfectament identificat, la cunya de la nostra terra, els productes de la nostra terra, i a més està molt ben exposat, la qual cosa dignifica el producte. Caprabo és el que li interessa, producte de proximitat, molt acurats, molt artesans, i jo crec que això la gent ho agraeix. Molta gent ho vol comprar, això sí, que venen. ¿Y cuánto vale el formatget? ¿No? Y están interesados por comprarlo. Hemos visto todos los productos que hay aquí catalanes y entonces nos hemos ido probando y nos hemos gustado mucho y nos hemos ido acercados al supermercado a comprar. Hemos comprado la butifarra, que está muy rica, el vino y alioli, que nos gusta mucho. Jo crec que està molt bé perquè molts cops vas al súper i ja directament vas a les marques que coneixes i et dona l'oportunitat això de provar coses que mai agafaries. Entre que hem tastat el formatge, el vermut de falset... I el formatge sense lactosa. El formatge sense lactosa... I un vi de la Conca de Barberà. Y yo hay 2 o 3 cosas que ya he hecho la foto porque las compraré. L'aposta que fa Caprabo, que ens brinda de poder-lo presentar, de poder-lo donar a conèixer i que després el mateix client que l'ha pogut tastar aquí el pugui trobar al supermercat, per nosaltres, clar, segur que repercuteix en l'increment de vendes. Nosaltres fa 5 anys pràcticament érem 2, ara som 10. Tot això ha sigut també gràcies a Caprabo. Som clients habituals de Caprabo i Caprabo Fresc i ens agraden molt els productes que teniu. Aquest arròs està molt bo, la veritat. Un any més portem el nostre arròs de pals, que està plantat a la zona dels aiguamolls, sota del massís de l'Empordà. Què tal, senyors? Com està? Espectacular. A casa jo tinc 15 fills, nosaltres comprem a Caprabo, que és un producte bo i de proximitat. Menjar, quan més a prop, doncs millor. Caprabo! Des de Caprabo s'està fent una feina intensa, reconeguda i en la bona direcció perquè el sector primari, els nostres productors, tinguin el reconeixement que cal des dels veïns i ciutadans de Catalunya. I destacar l'acollida que ha tingut aquesta segona edició de la Fira de Productes de Proximitat a Barcelona. Nosaltres hem donat a tastar 500 vermuts, l'oportunitat de poder-ho explicar a 500 persones, per nosaltres és molt important. Per mi ha sigut un èxit rotund. Aquesta activitat, fer-la dintre d'un supermercat d'aquestes característiques, popularitzem les nostres produccions. Necessitem superfícies com Caprabo, necessitem productes de proximitat. Crec que el binomi perfecte és aquest.